Abacaxi. Tem. Vai sair daqui do repolho pra vir, ó. Aquest ja fet. Mira si és blanc, si és blau, és un 5. 136 a la sortida. Dorsal 137. Felip Iglesias. Dorsal 137. Felip Iglesias a la sortida, per favor. El 53, pare! Carme, saps quin falta? El 45, que quan he marxat tu no l'has marcat. Esperin, són pocs. I a més han sortit darrere meu. Tenen més temps que jo encara. Mira aquí quin bo botifar rellà. Va, eh! Va! Va! Que quan seran grans no sabran ni sumar. Quan seran grans no sabran sumar.
Però? Quants en tu, aquest? Aquest zero, eh? Tu, ai, que va zero, aquest. Has de sortir 3 o 4. Traile los pies, atenta, prenda mi traje. Xavi, el 127, un 5.